Mira la antigua cantera. Mírala, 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 una máquina, una máquina. Ara ve una baixa forteta i ve el trosset ixe que me dies, que vas per dalt d'uns ferros. Ah, sí. Mira, d'ací s'aprecia molt bé. D'ací s'aprecia molt bé tot el que és el barranc. Mira totes les canyes, les veus? Vas seguint les canyes, seguint-les avant. Veu, va per allà, per a l'esquerra, veus? Pues això. Pero per ahí pues no a seguirlo, per ahí va esta, ¿no? Que per ahí pues no també. Per aquesta part del barranc no, perquè no està habilitat. Bueno, la carretera va per on va, però moltes vegades se deixa el barranc. Au. Tira-hi fort. Palleta, sí. I Raquel no sap que estic així. I veuràs quina sorpresa li dona. Cuidao. Bon dia. Bon dia. ¿Ya? ¿Ya va de vuelta? Sí, he ido a Bailón y ahora va, ya. El bailón. Ahí va el bailón. No, yo voy ya fuera de tiempo, no me cuesta con otro y me cuesta charrar. Vale, Vicente, gracias. Bueno, no puc ser, chicos. S'han ajuntat així tots.